Muy buenas noches, les habla Ángela Vidal. Una periodista i un càmera de televisió graven un reportatge sobre l'activitat al llarg de tota una nit en un parc de bombers. Una trucada d'emergència porta els bombers i els periodistes a una finca de l'Eixample de Barcelona, on una dona gran no para de cridar. En principi tot fa pensar en una sortida rutinària, però els espera un autèntic infern. Una amenaça vírica fa que els veïns, bombers, policies i periodistes quedin atrapats a l'interior de l'edifici que les autoritats s'han encarregat de segellar. Rec, a cavall entre el documental i el gènere de terror, és un autèntic viatge a l'horror més pur, retransmès en aquesta ocasió, càmera a l'espatlla, en temps real i en rigorós directe. Si tu vas a veure aquesta pel·lícula, sentiràs coses i, sobretot, et sentiràs molt estimulat, no? I la por que hi ha en aquesta pel·lícula, jo penso que és una por molt intensa, no? I, a més, això fa que, d'alguna forma, et puguis divertir, no? La gent es diverteix, no només perquè també hi ha parts que tenen certa gràcia i parts que tenen un punt de comèdia i que són parts divertides, sinó que el propi fet de passar una por molt intensa i de no poder dissimular a la sala que estàs passant por fa que t'estiguis divertint. La pel·lícula està rodada en ordre cronològic amb actors poc coneguts, però amb una gran capacitat d'improvisació. Una de les claus era que els actors no tinguessin el guió, sinó que els actors s'haguessin d'enfrontar als fets que anaven succeint i que només nosaltres i l'equip tècnic coneixien. Lo que hacíamos era ponerles pequeñas trampas a los actores y explicarles un poco a dónde tenían que llegar, pero no lo que se encontrarían por el camino, ¿no? Però Rec va més enllà d'una experiència terrorífica, és també una reflexió sobre els límits de l'ètica periodística. Esta película quizá hace 10 años hubiera sido inviable para el espectador. Un espectador no hubiera creído que el cámara siguiese grabando en vez de intervenir en la realidad que retrata, ¿no? Hay unos límites que evidentemente hoy en día se están sobrepasando y si la película puede ayudar a reflexionar de alguna manera, pero de manera amable, porque nosotros, básicamente, nuestra idea era hacer una película que gustase a la gente, que fuera un entretenimiento puro, ¿no? Pero si, aparte de eso, alguien puede salir del cine haciendo una pequeña lectura, una reflexión sobre el papel de los medios, pues bienvenida sea. L'experiència de Rec, més que veure, s'ha de viure. Això sí, s'ha de fer en una sala de cine, de manera que la por, la claustrofòbia i els crits siguin molt més intensos. Veure Rec garantitza passar una magnífica mala estona.